vertebrats. Artròpodes. Papallona, mosca, mosquit, escarabat, insecte, 6 potes, formiga, mirjàlipodes, centèpus, 1000 peus, aràcnids, 8 potes, aranya, taràntula, escorpí, 10 potes, gambes. Cucs no tiene potes. Caracol, clímac, musó, closses, ostres, calamar, cops, símpia. Marisco de mar, estrella de mar. Pop, anemones de mar, corall. Això és tot. Bona tarda. Avui us presentarem els rèptils. Cobertura i temperatura. Estan coberts d'escates o una closca dura. Són de sang freda. La seva temperatura és variable i canvia sovint. Extremitats acostumen a tenir 4 potes curtes i una cua tot i a rèptils sense cap. A cada extremitat es desplacen reptant aviat. Normalment viuen a terra, a prop al riu o pantà. Els rèptils són ovípars, però hi ha rèptils que són ovípars perquè l'ou queda dins la panxa de la mare fins al naixement. Respiren els pulmons. Alimentació. Poden ser herbívors, iguana, carnívors, serp, omnívors, tortuga, insectívors i camaleó. Bona tarda. Us presentem els amfibis. Aquí tenim la granota lila. Cobertura. No tenen cobertura. La seva pell és nua i sempre ha d'estar humida. La seva temperatura
és constant i mai canvia. Extremitats acostumen a tenir 4 potes, però les darreres són més llargues. Es desplacen corrent, saltant, caminant i reptant. Habitat. Viuen a la terra i a l'aigua. Sistema respiratori. Respiren pels pulmons. De la pell. Granota. Poden ser herbívors, les cries de granota. La resta són insectívors. Les cries de granota són capgrossos. Els capgrossos han de fer la metamorfosi per convertir-se en granota. Els amfibis ovípars neixen d'ous. Ara direm els animals. Granota, llangardaix, gripau, tritó. Espero que us hagi agradat. Adéu. Presentem els mamífers. Cobertura. Estan coberts de pèl. Són de sang calenta o la seva temperatura és constant i no canvia. La majoria té 4 potes i un nas desplaçament. Saltant, caminant, habitat, viuen a la terra, a l'aire i a l'aigua. Respiren pels pulmons com els humans. Alimentació. Els s'alimenten de llet. Després poden ser herbívors de terra, carnívors, els animals mamífers són 2 gossos, un rinoceront, un os panda i un cangur. Reproducció. Els mamífers neixen del ventre de la mare. Adéu, esperem que no us hagi agradat. Adéu, esperem que us hagi agradat. Adéu, esperem que us hagi agradat. Adéu, esperem que us hagi agradat. Bona tarda. Us explicaré la clau. Cobertura. Estan coberts de plomes i tenen cates a les urpes. Temperatura. Són de sang calenta. La seva temperatura és constant i no canvia gaire. Extremitats. Acostumen a tenir 2 potes, 2 ales i una cua.
desplaçaments es desplacen saltant, caminant, volant i nedant. Hàbitat. Poden viure a la terra, al bosc, a l'aire i a l'aigua i als rius. Reproducció. Les aus són ovípars perquè neixen d'ous. Aquests ous són de closca dura. Sistema respiratori. Respiren pels pulmons. Alimentació. La majoria d'aus són omnívores, com l'estruç, però també poden ser herbívors, com el tucà, carnívors, com l'àguila, i piscívors, com el pingüí. Animals. Mussol, bulldog, gallina, ànec, oca, flamenc, colom, lloro, periquito, kiwi. Adeu. Bona tarda. Espero que us hagi agradat. Hola, bona tarda. Presentarem els peixos. Extremitats. Acostumen a tenir aletes i no desplaçaments. Es desplacen nedant, impulsant-se amb les aletes i dirigint-se amb la cua. Hàbitat. Poden viure en aigües salades, mar o en aigües dolces, rius i pantans. Cobertura. Estan cobertes d'algues i els ajuden a nedar. La temperatura corporal és variable. Respiren per les brànquies. Això vol dir que agafen l'oxigen que hi ha a l'aigua. Poden ser herbívors, com el peix lloro, o carnívors com un tauró, i omnívors com el peix pallasso. Perquè neixen d'ou. Adéu, esperem que us hagi agradat.